700 Jocs Olímpics d'hivern de 1992. Es van celebrar a la ciutat d'Albertville, França, entre els dies 8 i 23 de febrer de 1992. Hi participaren un total de 1.801 esportistes, 1.313 homes i 488 dones, de 64 comitès nacionals que competiren en 57 especialitats en 7 esports. La cerimònia d'inauguració va ser a càrrec de François Mitterrand, president de França, amb una coreografia dissenyada per Philippe de Coufflet. Michel Platini, actual president de la UEFA, i el nen François Cyril Grange s'encarregaren de l'encesa del pavater olímpic. L'acte es va celebrar a l'Estadi Olímpic Teatre de Cérémonie. La mascota escollida dels jocs fou Magic. Un conjunt de fets econòmics, polítics i socials van tenir repercussió en aquests jocs. Moltes obres d'infraestructura provocaren protestes de sectors ecologistes i un gran dèficit final assumit per l'estat francès. Foren els primers jocs olímpics del postcomunisme a l'Europa Oriental. Així, els estats Bielorússia, Kazakhstan, Rússia, Ucrània i Uzbekistan, sorgit de la dissolució de la Unió Soviètica l'any 1991, s'agruparen en un equip unificat. Croàcia i Eslovènia feren el seu debut en uns Jocs Olímpics a l'independitzar-se de la República Federal Socialista de Iugoslàvia, com també les tres repúbliques bàltiques. Tanmateix, Alemanya tornà a participar amb un sol equip des de 1936. Els esports disputats als Jocs Olímpics d'hivern de 1992 van ser biatló, bobsleigh, esquí acrobàtic, esquí alpí, esquí nòrdic, que comprèn tres modalitats, la combinada nòrdica, l'esquí de fons i el salt amb esquís, hockey sobre gel, luge, patinatge artístic sobre gel, patinatge de velocitat sobre gel i patinatge de velocitat en pista curta. Com a esports de demostració es van disputar el curling i l'esquí de velocitat. L'equip espanyol assolí la 19a posició al medaller. Blanca Fernández Ochoa va obtenir el bronze a la prova d'eslàlom gegant, convertint-se així en la primera dona espanyola en aconseguir-la. Com a fets importants, destaquem el debut com a esports olímpics de l'esquí acrobàtic en la modalitat de bumps i el patinatge de velocitat en pista curta. Com a novetat, s'introduïren les proves femenines al biatló. Com a medallistes més guardonats en categoria femenina foren les membres de l'equip unificat en esquí de fons Lyubov Yegorova i Yelena Balbe, amb 5 medalles cadascuna. En categoria masculina foren els esquiadors de fons noruecs Jord Daeli i Vegard Ulvang, amb 4 medalles cadascú. Degut a la tràgica mort de l'esquiador suís Nicolas Bochatay, es va eliminar la disciplina d'esquí de velocitat del programa olímpic. Gràcies per la vostra atenció.